S'acostava el Nadal en un dels pobles més bonics de Ponent, l'Alcarràs. Pels carrers s'hi podia respirar la màgia, l'alegria i la xerinola. La nostra història narra com 4 famílies van descobrir les tradicions i les festes a l'ajuda de la seva àvia, que els va explicar les tradicions i les festes tal com ella les entén ella. Poseu-vos còmodes. Vale. Què feu? I estigueu ben atents perquè comença el Nadal a la meva manera. Hola, bon dia. Poso una carta de la família Charles. Sí, som nosaltres. Jo sóc la fina Charles. I jo són els Charles. Jo sóc la gran i em dic Betty, la Betty Charles. Sí, però... Que no s'ha tocat algun premi? Ojalà que no ens toqui més a nosaltres. Així com a nosaltres la sort no està de part nostra. Però què dieu? No recordeu que una vegada ens va tocar el bolígraf del Club Super 3? Ei, tia, hola, jo sóc el Serafí. Ai, Serafí, no cridis tant, que aquesta senyora s'espantarà. Hola, em dic Mani. Què vol? Ostres, mal que passa un pa i la vols d'aquesta carta, aquí són els teus pares. No, si jo no visc aquí, són els meus tiets aquí, que Serafí, va, vés a cridar. Tiet, aquí hi ha una senyora que vol saber coses de vosaltres. Ai, Constanti, que seran els del banc? Què dius ara? Del banc? Però si no tenim ni per menjar. Ai, mare, i si és una munta a l'aparcament? Nens, aneu a jugar, ja us he dit que no va obrir a ningú. Va. No serà que li fos una carta de la seva àvia. Ai, quin descans. Que tingui un bon dia, senyora. Nens, veniu, que és una carta de l'àvia. De l'àvia? Oe! Vinga, va, obre la carta i a veure què ens vol dir aquesta vegada l'àvia. Sento un soroll. No trenquis aquest moment de tranquil·litat i harmonia familiar, si us plau. Jo també l'he sentit. Ve de la finestra, no? La meditació ens porta a altres mons i el soroll és fruit de la vostra imaginació. Et diré una cosa, jo aquesta família no l'acabo d'entendre. Calla, sí que hi ha un soroll. És una paloma que està picant a la finestra i porta una carta. De qui deu ser aquesta carta? Fa tota la pinta de ser l'àvia. L'olor és inconfundible. A veure què ens explica aquesta vegada. Bon dia, Ambrosi. Em pots portar l'esmorzar, que tinc molta gana? Sí, senyora, ara hi vaig. També he recollit el diari per si us pot posar al dia. Ambrosi, avui em dones la part de finances que vull invertir en l'empresa del xocolata. I vosaltres, Boris i Jacob, deixeu estar les tablets d'una vegada. Ai, tieta, sempre estem igual. Que estem al final de la partida no ho podem deixar, que si no ho perdem. Doncs aquí podeu veure el menjador de la meva casa, més que casa, mansió. Aquí està la meva mare que està esmorzant. I aquests que estan aquí són els nostres cosins, Boris i Jacob. Saludeu, nens. Hola. Ui, ha arribat un missatge de l'àvia Sherin. Veniu cap aquí, que aquí estem tots en família per llegir. Què vol ara aquesta dona? A veure com li va el viatge, o què? Segur que ha anat a uns jocs superguais. A veure si posa quan torna i ens dona un regal. Allò m'encanta molt les històries de l'àvia. Dóna'm la cançó final, dóna'm! Un altre cop amb aquesta història del confinament. Això no hi ha qui ho aguanti. I tot per culpa de la classe.
de la classe del futbol. De la classe, el futbol i la música. La classe de futbol, la música i la dansa. Si no ens féssiu fer tantes coses, no estaríem confinats cada 2 per 3. És millor que ens quedem a casa. Sí, home, a casa tot el dia ni hablar. En aquesta casa qui no estudia ha de treballar. Per cert, aquí toca desinfectar el bany. A mi no. A mi tampoc. Jo passo, quin asco. Sandra, t'ha tocat. No sé com ho faig, però sempre em toca. Espereu, que primer us comparteixo la carta que ens ha enviat l'àvia. Val, però ja que m'ha tocat llimpar el vàter, jo començo a llegir. Ei, mireu tots! Tenim una carta de l'àvia per nosaltres! La vull jo, la vull jo. A veure, que hagi pau. La llegirem entre tots i ja està. Escolteu, que la llegim. Estimats nets i netes, com que aquest any no passarem junts les festes de Nadal, us envio aquesta carta tan llarga. La vostra mare m'ha demanat que us expliqués el Nadal a la meva manera. Des de Berlín, un petó i una abraçada ben forta de la vostra àvia, que us estima molt. Vosaltres! Us adjunto un DVD amb cançons dintre d'uns nens de l'escola a part del Salada que us ajudaran a comprendre el Nadal a la meva manera. Renoi, quants fulls hi ha en esta carta? Va, jo segueixo llegint jo. Just quan comença l'hivern, celebrem el Nadal. Nadal vol dir naixement. Sempre que naix un infant, neix una vida, una alegria i una esperança. Tothom està content. Nadal, doncs, vol dir justament això, naixement. I fa gairebé 2.000 anys que es celebra. Sí, i en aquells temps van anar els romans i diuen que la gent havia d'anar a Betlem a empadronar-se. Empadró què? Empadronar-se. Això vol dir apuntar-se en una llista per saber quanta gent havia nascut a cada ciutat. Sí, i alguns des de molt lluny. Ah, sí! Ja recordo la història! Josep i Maria van triar uns dies per arribar al seu poble, Betlem, i la pobra Maria va estar a punt de tindre el seu fillet, Jesús. Déu-n'hi-do, que dur i que cansat. Devia fer fred i vent i potser també va ploure i a més caminant per les muntanyes. Uf, que dur. Sabeu què? Què? Això em fa pensar en els nens del món i la gent del món que té que marxar del seu país i de la seva terra. Potser en aquests moments estan caminant. Ah, sí, a l'escola ens han parlat. Són els refugiats, oi? Sí, són els refugiats. Hi ha molts països del món. A Síria hi ha molts països de l'Àfrica. Doncs jo voldria desitjar-los que allà on sigui no li falti l'esperança i l'amor del Nadal. I també tan xitreves, satisfopes i un content. Ara et toca a tu, Serafí. Val, la carta continua així. Doncs sabeu qui va inventar el pessebre? Va ser un italià que vivia en una ciutat molt bonica que es diu Assís. El senyor es deia Francesco i ara és conegut amb el nom de Sant Francesc d'Assís. Noies, és hora de pensar en el pessebre, a veure què necessitem per fer-lo.
Hem de pensar en un lloc de la casa on tothom que vingui pugui veure. Jo ho sé, a l'entrada, a l'entrada. També podria ser al menjador. Vaig a mirar a veure quin espai pots fer. Podríem anar a buscar molts alguns troncs i algunes pinyes. A les golfes hi ha tassos de suro, els podem fer servir per a les muntanyes. Jo puc pintar el cel ben blau i moltes estrelles que briguin. Necessitarem una cova ben bonica per posar-hi naixement amb la Verge Maria, Sant Josep i el nen Jesús. Jo hi posaria un riu de paper de plata. I jo hi posaria llumetes. I les figures? Ei! Al pessebre hi ha d'haver un caganer. Doncs no tenim caganer i l'any passat ja no el vam trobar. Doncs au, hem d'anar a la Fira de Santa Llúcia a buscar-ne un. Vinga, som-hi, nois. Encara recordo la nit de Nadal, que vaig tocar busquetes que m'han fet molt de mal. Jo m'hagués quedat a casa, però era un important. Els àngels reis i fosques em van veure cagant. Jo soy el cagant, no sé ningú. A cada pessebre tot a morir, sense el cul. Jo soy el cagant, ens adorareu. Poseu-me llum del nen Jesús, que està molt bé. Jo soy el cagant, no sé ningú. A cada pessebre tot a morir, jo soy el cul. Jo soy el cagant, ens adorareu. Poseu-me llum del nen Jesús, que està molt bé. Poseu-me llum del nen Jesús, que està molt bé. Veniu, mireu què diu l'àvia. Ambrosius, pots llegir la carta, sisplau? Recordeu-vos de fer un pessebre i m'envieu una fotografia per a que el pugui contemplar. Aquí a Alemanya no tenen el costum de fer els pessebres que fem nosaltres. Aquí a Alemanya, com tenen tants boscos d'avets, tenen el costum de posar i guarnir una avet a cada casa. Quan jo era petita a Catalunya no existia pas aquest costum. Però ara a tot arreu en trobes i ja sé que vosaltres en guarnireu un. Nosaltres a casa ja hem fet el pessebre. Ah, sí? I li has posat llumetes? Doncs no, sol fiquem una llum a la cova. Doncs les nostres són llums LEDs que se controlen amb l'app del mòbil. Sí, tenen diferents intensitats. Mode discoteca. Són una passada. Segons la nostra cangur, l'arbre de Nadal és com l'arbre dels desitjos. L'arbre de l'alegria, amb garlandes, boles de totes mides i llums que ho il·luminen tot. Però que no falti l'estrella que ens guia i ens il·lumina. La nostra fa 2 metres de llargada. Sobre tenim a l'Ambrosi que ens ajuda a posar-la. Emplidava, senyoreta, necessita alguna cosa? No, Ambrosi, estaven dient que si ens ajudes a col·locar l'estrella de l'arbre de Nadal. És molt gran, però entre tots la podem posar. Nens i nens, que bé que us ha quedat l'arbre. Cada any està millor i més bonic. Demà ens farem la foto per als Christmas i la família. Sí, així podré felicitar els nostres seguidors de l'Insta. Per fer l'arbre de Nadal
¡Qué bonito quedarà l'arbre! Sí, a veure quan arriba el vídeo de demà, tu. Sí, he fet el primer per poder-ho tenir aviat. I quan arribarà? Demà al matí. Hauré de sortir per tots a decorar-lo. Tranquil·la, tot ho farem. La salut és el primer. Jo faré la fotografia i l'enviaré a l'àvia amb la del pessebre. Ara em toca a mi continuar llegint la carta de l'àvia. Res, noi, això ho he escrit amb un altre color i una altra cosa encara. Abans de que arribi el dia de Nadal, estigueu al cas. Per com si és abans d'arribar el tio a casa i ja cal que l'abrigueu bé i l'alimenteu de valent si voleu que calgui uns bons torrons, xocolata, avenyanes i pinyons. I no us oblideu de preparar un bon repertori de cançons per poder-les cantar la nit de Nadal tot cagant el tio. Correu! Però què passa? Que l'avi ja ha portat el tio! Poseu-li aquí a davant i poseu-li una bona manta perquè no tinc molt fred. Jo prepararé un bon bastó i un bon garrot per poder picar ben fort al tio. Ja em tenim aquí com cada nit abans de Nadal. Buscats companyia durant aquests dies tan especials. El vent és glaçat de la muntanya d'allà on vinc. Una barretina i una manta m'anirien genial. Carreció, avellanes i turó. Si no vaig acabar de tornar i consolador. Carreció, avellanes i turó. Si no vaig acabar de tornar i consolador. A casa meva caguem el tio a la nit del Nadal. Doncs nosaltres la nit de Nadal anem a missa del gall i el tio el caguem el dia de Nadal. Doncs jo, el dia abans de Nadal, anem a la missa del Collet i al vespre sopem junts i caguem el tio. Però podem continuar llegint la carta. Continuem! Sí, que estic molt intrigat! Bé, doncs, la carta de l'àvia continua dient: caldrà tenir-ho tot a punt pel dia de Nadal, el 25 de desembre. Aquí a casa nostra i arreu del món les famílies es troben per dinar junts. A moltes llars de Catalunya mengen una bona escudella amb galets, pilota i cardolla i uns bons torrons. Ah, i recordeu de tenir preparat un bon vers de Nadal per recitar-lo dalt de la cadira a l'hora dels postres. Ei, potser ja no era dir el vers. Doncs jo me'n sé de memòria. Doncs a mi em fa molta vergonya. Doncs que no te'n faci, Fina. És el millor regal que podeu fer per tota la família. No us costa cap diner i mentre reciteu el vers ens enviu a tots els que us escoltem el vostre millor desitge de Nadal.
que són àpats molt bons. Em cridava, senyoreta, necessita alguna cosa? No, res, Ambrosi. Estàvem dient que fas uns menjars molt bons. Algú ha vist els nostres comandaments? Sí, algú de vosaltres els ha quedat. He connectat amb uns amics si volem jugar. Aquí ens fem el dinar de Nadal i l'endemà és Sant Esteve. Sí, mireu què diu l'àvia, sobretot a l'endemà del dia de Nadal, el dia de Sant Esteve, després d'haver menjat uns bons canelons, a la tarda és l'hora d'anar a veure els pastorets. Recordeu-vos de no anar a buscar les entrades a l'última hora, perquè llavors no podreu triar un bon lloc per gaudir de l'espectacle. Ostres, sí, els pastorets, que divertit! Sí, els pastorets és una història del naixement de Jesús i surten una colla de pastors. Senyorets, deixin de buscar, que ja he trobat els seus comandaments. Ai, moltes gràcies. Visca, ja podem jugar. Moltes gràcies, Ambrosi. Sí. Allá desde la montaña van a ser el pastor Rim. Allá desde la montaña van a ser el pastor Rim. Hola, hola, chivo, chivo. La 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 la. Hola, hola, chivo, chivo. Que Jesús es nuestro Rim. Dóna'm, no te'n sortiràs. Dóna'm. No, dóna'm. Sí, recordo que ens vas explicar moltes vegades que quan eres petits feies els pastorets. Sí, però jo no feia pastorets, no. Jo ho feia de dimoni! Jo també vull fer de dimoni. Sí, el paper t'aniria clavat. Què fas, Sílvia? Comença esta cançó en què trec closques, no hi ha manera de fer-lo. Necessito anar a casa del Cesc a preguntar-li com es desfà. Ai, quina ràbia! S'ha posat vermella com el Satanàs. Mireu, l'àvia a la carta també ens parla dels pastorets. Els pastorets són una tradició de Catalunya. Aquí a Alemanya no saben què és. Doncs bé, en la representació dels pastorets s'explica el naixement del nen Jesús, la lluita del bé i el mal, amb àngels i dimonis, i la història d'un parell de pastors, en Lluquet i en Rovelló, que intenten arribar a Betlem per poder adorar el nen Jesús. Sí, però el que et diu el Marcel és que el pare ens explica l'escena dels dimonis quan cauen i quasi que ja me la sé de memòria. Eren que si no estem confinats faré de els pastorets al Carràs. Jo m'apunto amb tu, vull fer de Satanàs. Allá sota una peña nace un Jesús del nubet, nubet. Allá sota una peña nace un Jesús del nubet, nubet. Que és fill de Mare Verge i està mig mort de fred, nubet, nubet. I està mig mort de fred. A prop de mi passava un dimoni, tu vas patir patràs. A prop de mi passava un dimoni.
alçar els 7 pegats capitals. Aquí som, Satanàs. Em penso que no cal que estem disposats a obeir tot allò que ens manaràs. Vostres armes poderoses triomfaran, n'estic segur. I ja que el cel voldria esclafar, declarem la guerra al cel, ara, sempre i cada dia. Vostres homes reunirem! Ai, jo estic mig rostit. Amb oli bullem fregits. Quina fila que farem! Encara no vull aquest oli maleït? Aviat estarà! Ja ho teniu entès, eh? Tan bon pum bullir l'oli cap a la caldera de seguida. Que no el sents o què? Prou que el sento, però no li salirà tan bé com es pensen. Què estàs dient, miserable? Per què dius que no et sortirà bé? Com vols que no el surti bé amb aquest joc d'olles tan ben instal·lades? Això no són noies! Ah, no? Doncs què són? Són les calderes del Pere Botero! Aquest cop sí que ho veig mal parat. Ens tenen envoltats per tots cantons. I encara em menjaré de les vostres mofes. Ara sí que estem fregits. La veritat és que començo a creure que va de debò. L'oli ja buit! Quin fum més maleït! Se'm fica al nas. Cap a la caldera de seguida. Espero que us descuideu una cosa. A la caldera dic. Sí, ja se'm fa la boca aigua només de sentir l'oloreta. No recordeu que els rovellons es fan a la brasa? Encara te'n mofes? Però com goses a prendre'ns el pèl poca solta? Amb lo bons que són els rovellons, ens lleparem els dits amb tu. Prou contemplacions. Cap a la caldera de seguida. A la 1, a les 2 i a les... Atxa! Jesús! I ara que els agafa? Per un estar no s'espanten. Què estàs dient, miserable? Cap a la caldera de seguida. A la 1, a les 2 i a les... Atxa! Jesús! Quina ràbia! Si tornem a pronunciar aquest nom per tercera vegada estarem morts. Cap a la caldera i que remetin els 1000 bocims. A la 1, a les 2 i a les... Atxa! Jesús! Altre cop, el cel triomfa. Sobre la teva estafa, Satanàs, i fins i tot en les tenebres t'has de veure't humiliat, proclamat la teva derrota, que cap poder pot lluitar contra la força celestial. Ostres, ostres, ostres! Tinc tanta cara de veure els pastorets? Sí, espera, que mira a veure si queden entrades. Quina ràbia, per una vegada que no hi podem anar. Què vols dir? Doncs que el fan el dijous i nosaltres estem confinats fins al divendres. Jolín! No hi ha manera d'estar que trencar clos, que si a sobre no podem anar a veure els pastorets. Per què em van tan malament les coses, I tot per culpa de la classe. De la classe i el futbol. De la classe, el futbol i la música. La classe de futbol, la música i la dansa. No serà per tant. Ja s'ha acabat la carta de l'àvia? No, encara no. La no sí que és llarga. Molt bé, doncs va, continua, Lluc. Un cau tabú en els pastorets, penseu que heu de tenir a punt la carta dels Reis de l'Orient per poder donar als seus passatgers reials. I a la nit de Reis poder anar a rebre a la cabalgata amb la llum del fanalet. Ja
Ja tinc ganes de que vinguin els reis, de menjar el tortell. L'any passat em va tocar el rei i al tiet li va tocar la fava. Renoi, us adoneu que quan vinguin els reis de l'Orient ja serem a l'any 2022? Això sona molt estrany, 2022, no sé si m'acostumaré. Sí, celebrarem el Nadal amb unes tasses. Sí, i menjarem el raïm amb les 12 campanades i quan ja sigui any nou tirarem confeti i serpentines. M'encanta! A veure, petitons meus, ja ho sé que es fa molta il·lusió els regals, el raïm, el confeti, però no oblideu que el més important és el temps que passem junts compartint aquests moments d'amor i felicitat. Uala! Tinc una idea! Què us sembla si busco una bona cançó per anar a buscar fotos? Sí! I drove my Chevy to the levee, but the levee was dry. Them good old boys were drinking whiskey and rye and singing. Quina passada, serà un cap d'any molt xulo, encara que l'àvia estigui venint per cert. Ja saps com la carta de l'àvia? Que de 4 línies de les lexituds, Marga. Espera, que em faig un selfie per penjar a l'Insta. Però ara que ho penso, allà a Berlín, Alemanya, es menja raïm de cap d'any a les campanades? Espera, que ho miro. Et menges raïm de cap d'any a Alemanya? Doncs no, miren una obra curta per la televisió, Dinner for One, i fonen plom pel perill que passaran l'any que ve. Quina passada, podríem fer una connexió amb els avis menjant raïm amb ells. Li podríem dir a l'Ambrosi que prepari la sala del cine. Em cridava, senyoret, necessita alguna cosa? No, deien que podríem anar a la sala del cine. Això li hauré de preguntar a la senyoreta. Ambrosi, vagi al jardí a regar les plantes i posa'ls música de Chopin perquè no s'estressi. D'acord, ara hi vaig. Ara estava pensant. Podríem fer una connexió amb els avis, amb els cosins, per fer el cap d'any amb ells. És molt bona idea, podríem anar a la sala de projeccions. La sala de què? La sala dels cines, que això és el parlar dels grans. Li podríem dir a l'Ambrosi que ho prepari. Em cridava, senyoreta, necessita alguna cosa? Ambrosi, dèiem si podria preparar la sala de projeccions cine per fer una videoconferència amb els avis. D'acord. Acabem de llegir la carta de l'àvia. Què de contra? Bé, ara sí, ara ja acabo. Voldria que us quedés ben clar que per a mi el Nadal és la festa de l'esperança, l'amor i la vida. És un temps ple d'il·lusió, ple de desitjos i ple de somnis. És un temps per poder somiar tots junts un nou demà, un nou món fet d'amor, ple de pau, ple d'il·lusió, on tots junts del nord i del sud puguem anar units per avançar. Aquestes són les traduccions del Nadal. Aquest és el Nadal explicat a la meva manera. Doncs anem a somiar tots junts. Escoltem l'última cançó del DVD i la veiem tots junts? Sense permís, en vols un somriure pensem viver i sense avís. La vida em regala el millor que tens, amor infinit, i a més aquí d'escriure la història i compartir-la és un
Les tradicions són bona part de la identitat d'un territori per poder-les conèixer, respectar i valorar. Amb aquesta petita obra hem volgut explicar-vos les tradicions i les festes d'aquest Nadal. Esperem que us hagi agradat tant com nosaltres preparar aquesta presentació. Bones festes a tots!